A veure, doncs, aquí la presentació d'en Josep Ubalde, en nom de la mà de l'Orcon i en Josep Ubalde, de la Universitat Riu i Virgili, llenguatge i ocupació i implementació d'un sistema d'indicadors. Davant. Vale. Eh, bueno, bones a tothom. Al final hem canviat una mica el títol, pel que veig. Eh, L'hem titulat Llenguatge i ocupació cap a un sistema d'indicadors eh, per referenciar eh, la feina que s'està duent a terme des del projecte Ocupaciones y Lenguaje, disseny de l'escala d'intensitat lingüística del treball, que està dirigit pel professor Amado Alarcón, i també en el marc de la meva tesi doctoral eh, titulada Llenguatge i treball en la societat de la informació, i tots dos projectes s'han iniciat aquest any. Eh, llavors, la presentació d'avui... Se centra en la primera fase d'estos dos projectes en la que es vol, d'una banda, conceptualitzar i operativitzar la noció de treball lingüístic i, de l'altra, dur a terme un mesurament eh, per ocupacions d'aquest component lingüístic del treball. Llavors... Eh, Partim de de la idea que el llenguatge esdevé un aspecte central en la societat de la informació en eh, els processos productius d'esta societat. Eh, atès que el motor econòmic eh de la societat informacional eh és la producció i la gestió del coneixement i eh la generació d'informació, i atès que aquesta informació i aquest coneixement estan codificats lingüísticament, és d'esperar que el llenguatge tingui un uh, paper fonamental, un paper central en aquestes societats. Uh, llavors, la idea és que en una societat de la informació el llenguatge um, el, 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 o, o requerirà un major grau de llenguatge en els processos productius. Diversos autors, aquí us he posat alguns dels que tenim com a referència, Eh, assenyalen aquesta importància del de llenguatge en la nova economia, per exemple, Heller, eh, que ens parla de la internacionalització de l'economia, les campanyes multilingües, que requereixen eh, una, o fan necessària un, un, major, un major multilingüisme a, a les empreses. Altres autors han destacat l'augment eh, i la creixent importància dels treballs que requereixen un un eh ús intensiu de llenguatge. Per exemple, eh Robert Reich, uh, uh, The Work of Nations, ens parla de l'increment de treballadors que que es dediquen o que estan involucrats que operen amb eh uh, símbols. Um, també des de l'àmbit de l'economia, diversos autors han realitzat estudis que posen de rellevància el vincle entre llenguatge i, eh, o coneixement de llengües i, i salaris, salaris eh, i també se vincula el llenguatge amb la creació de valor. De fet, fins i tot s'han fet estudis que eh, estimen la contribució de, eh, que tenen algunes llengües al PIB de certs països. Per tant, este vincle, llenguatge-valor o llenguatge eh, economia. I per últim, eh, també mencionem a Botet que anomena la part lingüística del treball el conjunt d'habilitats lingüístiques requerides per a dur a terme un determinat treball i ens, ens ve a dir que eh, degut als canvis en els eh, modes de producció i a l'entrada de les noves tecnologies de la informació i la comunicació, aquesta part lingüística del treball eh, ha anat en augment en el sentit de que cada cop se requereix una major part de llengua, un major component lingüístic en el treball. Eh, llavors, la frase que us comento al final és que, malgrat que hi ha hagut... Eh, tot aquest volum de treballs que es dediquen a analitzar el vincle llenguatge-economia, llenguatge-treball, no s'ha dut a terme una operativització de noció de treball lingüístic, de este component de treball, de este component del treball. I per tant, eh, la, aquestes recerques que mencionava al principi se situarien aquí, en este punt de partida, eh, és eh, a dir, se vol eh, Se busca eh, o, eh, trobar aquelles dimensions que constitueixen el treball lingüístic, operativitzar-les i, per tant, mesurar aquest component del treball. Per analitzar, bueno, després us ho comentaré amb més profunditat, aquests vincles eh, que s'han establert. <coughs> Llavors, eh, els objectius bàsics de la recerca són... Eh, bueno, ens preguntem què és el treball lingüístic, per tant, obtenir una definició del que és el treball lingüístic i operativitzar-lo, mesurar aquest treball lingüístic, eh, concretament ens proposem assignar puntuacions a les diferents ocupacions, entre 500 i 800 categories ocupacionals, segons eh, el sistema de classificació que utilitzéssim, això ja es veurà, i fer-ho a través de eh, la noció d'intensitat lingüística, en base al eh, sistema d'indicadors que proposarem. Eh, llavors, definir, operativitzar i mesurar treball lingüístic. I tot això per entendre com el llenguatge s'introdueix en els processos productius generant valor. Com ja us dic, s'ha documentat, eh, s'ha vist que en genera, però no s'ha vist eh, o no, qued no queda clar com és a dir, quins són els processos, quin és el mecanisme pel qual el llenguatge té la capacitat de generar valor i menys d'una forma, diguéssim, quantitativa a nivell agregat i que busqui generalitzar. Llavors, es busca vincular aquests indicadors que s'establiran d'intensitat lingü... lingüística que mesuraran el component, aquest component del treball, vincular-ho amb, els, amb diferents outputs socioeconòmics, ingressos, estatus laboral, ocupabilitat, promoció laboral, etc. Vale? Per tant, és, un, és el vincle llenguatge eh, treball, llenguatge economia. Eh, llavors, eh, espero que es llegeixi bé el quadre. No. Los, los de les files de davant, de les files de davans, sí. Bueno, sí. Puc fer algo així després, però ja... Ya... Ah. Va, que se'm resten els minuts. Llavors, aquesta eh, seria la part d'operativització, no? és a dir, com, com ho estem fent. Eh, la idea, bueno, inicialment i encara ara estem fent eh, un buidatge bibliogràfic, una eh, revisió sistemàtica de la literatura, eh, intentant identificar totes aquelles dimensions que altres autors eh, han utilitzat a l'hora d'analitzar el treball lingüístic. Llavors, eh, i, bueno, a part de la revisió bibliogràfica, eh, també s'ha buscat, buscat en bases de dades, base, especialment bases de dades internacionals, on hi haguin variables vinculades a el que nosaltres proposem com a indicadors de treball lingüístic. Ara us ho comentaré. En quant a les dimensions que hem identificat en aquesta revisió de la literatura, fins ara n'hem trobat cinc que les hem anomenat de la següent manera. Una primera seria la competència comunicativa o intensitat per qualitat, Eh, les llengües utilitzades o intensitat per quantitat, l'ús del llenguatge o, ex, o intensitat per extensió, l'autonomia lingüística o discrecionalitat i el nivell d'abstracció. Eh, llavors, el quadre... Ai, passat. Al quadre teniu a les files teniu eh, un exemple d'aquests tres primers, eh, perquè tot no hi cabia, he agafat els tres primers que us he mencionat, eh, intensitat per qualitat, per diversitat i per extensió, i eh, per cada una d'aquestes dimensions, la bibliografia associada, que han vist que tracten aquesta dimensió i la eh, relacionen amb altres outputs, llavors els indicadors que proposem i variables que hem trobat en diferents bases de dades. Eh, llavors, Eh, per exemple, per a la primera dimensió relativa a la competència comunicativa, una proposta d'indicador seria el nivell de competència requerit en una determinada feina. Eh, per exemple, aquí us hem posat la importància d'escriure eh, documents amb una gramàtica correcta. Què així? Eh, altres indicadors podrien ser, per exemple, coneixement de forma general, sense mirar al detall, no? coneixement de forma general d'una llengua franca, l'anglès, habilitat requerida en la llengua oficial o habilitat requerida de, la llengua, de llengües forànies. Vale? I aquí teniu a les fonts diferents bases de dades on se recullen aquestes informacions. Eh, la UNED, eh, la European Social Survey, etc. etc. I el mateix per la resta, per la resta d'indicadors intensitat per diversitat, bàsicament seria número de llengües emprades, una, dos, tres llengües, eh, intensitat per extensió, que bàsicament fa referència a l'ús, en el sentit de freqüència, quan, quan d'ús. Eh, i aquí pues, doncs les que, algunes que han trobat no? quan sovint conversacions telefòniques quan sovint processadors de Word quan sovint discussions en temps real per internet, etc. Llavors passo ja perquè si no... Llavors, eh, i com obtindrem eh, les dades eh, d'aquests indicadors i d'altres possibles que es, que es vagin plantejant? Han eh, pensat en tres opcions possibles, quatre, comptant combinacions. Eh, la primera seria buidatge d'ocupacions, que fa referència a l'establiment, és a dir, a utilitzar eh, les descripcions de les diferents ocupacions, aquestes categories ocupacionals que hem dit abans, que ofereixen, eh, per exemple, bueno, estadístiques oficials, com ara la, eh, inter la classificació internacional d'ocupacions, i a partir d'aquestes definicions extraure aquells elements que ens permeten assignar puntuacions d'intensitat lingüística per, eh, eh, pels diferents eh, indicadors i dimensions. Eh, llavors, cada una d'aquestes estratègies té uns avantatges i inconvenients que, que, que plantegem. En a, és a dir, la, la primera opció seria buidatge d'ocupacions, la, la segona, utilització de fonts secundàries, que seria el que han vist aquí, és a dir, buscar en bases de dades eh, variables que permetin eh, mesurar, que, permet, que ens donin dades per omplir aquests indicadors, aquest sistema d'indicadors. Llavors, mentre que a la primera tindríem una validesa important degut a que en altres mateixos eh, establiríem aquestes puntuacions d'acord als criteris plantejats inicialment segons eh, marcs teòrics i, eh, i indicadors plantejats, tindria per contra baixa fiabilitat i just al contrari en les dades de fonts secundàries. una alta fiabilitat però menor validesa perquè ens hauríem d'ajustar en altres a el que hi ha. Llavors, estudi per enquesta, que bàsicament és, seria fer una, una mostra de treballadors per sectors d'ocupació i a partir d'aquí preguntar per aquests indicadors d'intensitat lingüística. El problema d'això és que és molt costós i eh, bàsicament no entra dins de, del, del, de la, del, del nostre abast. Llavors, eh, el que segurament s'optarà és per combinacions d'aquestes diferents opcions segons el tipus d'indicadors que necessitessin mesurar. I ja a mode de conclusió, eh, eh, bàsicament no tinc... Com us deia al principi, estem en una primera fase de la recerca i per tant encara no tenim, no tenim cap tipus de, de resultats, a part d'aquest buidatge de bases de dades i bibliografia. Eh, però sí que us voldria comentar algunes qüestions a mode de conclusió. Vale, un minut. Eh, a banda de implicacions acadèmiques seria pues, ja el que us vinc comentant, no? documentar aquest vincle entre llenguatge i treball, especialment interessant eh, de cara a veure eh, com el llenguatge possibilita la competitivitat a les empreses. D'altra banda, també veure eh, eh, com a través del llenguatge es pot facilitar la culpabilitat i, per tant, eh, dissenyar plans d'ocupació i de formació d'acord a les noves necessitats eh, de treball lingüístic en la societat de la informació eh, i destacar el caràcter multidisciplinari de l'estudi eh, precisament perquè volem abarcar diverses dimensions, és a dir, fer un concepte multidimensional, una anàlisi eh, que tingui en compte les diferents dimensions del treball lingüístic, doncs estem eh, eh, utilitzant bibliografia procedent de camps diversos i fins i tot no es descarta fer un estudi tipus Delphi a experts en sociolingüística, en lingüística, sociologia, per a veure en quines dimensions del llenguatge treballen aquests experts i incorporar-les o, o intentar-les després operativitzar i incorporar-les al sistema d'indicadors. I ho deixo aquí perquè ja estic en el temps. Molt bé, doncs perfecte. Sí, sí. Sí, sí. La discussió la fem al final ara tornem amb Elisa a Això puc agafar? Sí. Ja puc ja Quin és el teu casatalentos? O... Uh, uh, no uh, Joves Molt bé. Doncs volia uh, agrair als organitzadors, a Miguel Ángel i a Nacho, per una organització d'unes jornades tan interessants. Eh? Um, avui jo parlaré, uh, la presentació serà multilingüe, uh, perquè normalment uh, explico aquestes coses en anglès i pot ser que em surti explicacions en anglès i castellà, perquè també les dades estan en tots tres llengües. Eh? Um, és un treball que està en marxa i uh, té per tema uh, aquest estudi, uh, va estar motivada per uh, la crisi econòmica aquí a Espanya i uh, aquesta ideologia o convenciment de que aprendre anglès facilitarà aconseguir feina uh, Uh, tant a casa o a fora, uh, i que um, uh, moltes d'aquests joves uh, pensen que aprendre anglès les resoldrà la vida i la veritat és que no és sempre el cas. Eh? I doncs um, la idea d'aquest estudi era entendre la mobilitat des d'una perspectiva etnogràfica qualitativa d'aquest grup de joves espanyols altament capacitats, pot ser que siguin les generacions més qualificades que tenim, que no troben feina relacionada amb la seva formació aquí en el nostre país. També volia entendre el paper de l'anglès en, en els temps actuals de crisi econòmica perquè existeix aquest convenciment que l'anglès resoldrà els problemes Uh, veure una mica els fonaments ideològics d'aquesta creença i com el coneixement de llengües pot o no pot ser reconegut com un recurs valuós. I finalment, uh, volia rastrejar una mica les contradiccions que sorgeixen dels objectius lingüístics i de treball que tenen aquests joves i la realitat socioeconòmica en la qual es troben immersos. Algunes de les preguntes que examino en aquesta presentació avui i en altres preguntes que faig en la investigació en general, és, és quin paper té la llengua i um, la lecció de centre per a estudiar anglès en l'autoposicionament d'aquests joves que se'n van a Anglaterra um, uh, per aprendre anglès. Um, és a dir, el uh, que, vi, lo que estava mirant una mica és la decisió d'anar a, a Anglaterra a estudiar anglès en lloc de quedar-se aquí, on es podria perfectament mm, aprendre anglès. Hi ha colònies, hi ha cursos intensius, però és aquesta idea de que anar al país d'origen... Um, a Londres és el lloc ideal per aprendre anglès quan a Londres gairebé no n'hi ha anglesos, està ple de, de gent de tot arreu. No? Um, doncs, um, clar, la, uh, en aquest estudi hi havia diferents trajectòries, però la trajectòria que presentaré avui és una trajectòria que és bastant típica i segurament coneixeu algun d'aquests casos o, o sabeu o teniu informació d'ells. No? Entonces, me um, interesaba cómo prenía bueno la ideología sobre el inglés que les fea andar a Inglaterra pero también una vagada uh, a ver arribat on decisión a estudiar inglés y um, y cómo algunas de las decisiones que prenan uh, uh, les fa que es posicionen a ells mateixos en, en uns llocs uh, que a vegades són difícils de sortir i difícils d'aconseguir els objectius que van plantejar amb um, el viatge a Anglaterra, no?, Després um, volia veure quines són les conseqüències de les decisions preses en relació a l''aprenentatge de l'anglès i com acaben negociant els espais que habiten tant físicament com simbòlicament I finalment de quina manera són limitats els espais que habiten aquests joves per les seves decisions. Doncs, um, Eh, uh, a veure, la presentació, aquestes són les qüestions que he investigat. Tinc dades i interaccions d'entrevistes narratives que he fet que no donarà temps de veure a tots, escolliria alguns i pot ser a la discussió, puc presentar més, més dades o més informació si teniu. Però, bàsicament, aquest projecte està relacionat amb un projecte del Ministeri sobre mobilitat i multilingüisme i, i treball. I, I la idea és intentar entendre les diferents pràctiques lingüístiques multilingües de gent que són mòbils. I per això avui hem escoltat la presentació de Maria Sabater, que va agafar immigrants que um, van vindre de, de de Ghana, la presentació de Massimiliano Sassi, que era la uh, uh, persones que venien per Ossi i temps uh, lliure a aprofitar el clima d'Emporia Brava, en relació amb, amb els immigrants que arribaven uh, per ocupar uh, l'espai de l'economia de servei a Emporia Brava. Doncs aquests són espanyols que surten fora y por cuestiones de, de aprender el inglés y entender una mica también quines uh, pràctiques multilingües tenen i després hi ha altres persones de l'equip que fan uh, gent que, per exemple, venen a Barcelona per decisions vitals per l'aventura d'experimentar un altre país. I la idea és poder tenir, tenir una idea general de, de com funcionen lingüísticament aquests diferents tipus de persones mòbils. Doncs, aquest és un treball de camp etnogràfic, com podeu veure, portat per mi i per una uh, alumna de màsters meu, Judith Esquius, de, de, de Berga, des del setembre, desembre del 2011 i des de febrer d'abril del 2012. Tenim 14 entrevistes de més d'una hora amb espanyols catalans de Múrcia, de Madrid, d'Analusia, de l'edat entre 20 i 30 anys, uh, 30 i molts anys, procedent de diferents províncies. Tenim entrevistes amb formadors de professors d'anglès que també eren inspectors que em um, va proporcionar informació important. Hem recollit dades etnogràfiques en diferents escoles d'anglès privades i públiques a Londres i també he fet alguna mena de, de um, recollida de dades en el barri d'Espanyols de a Londres, al voltant de Portobello Road i en el districte de Kensington i Chelsea. Uh, las dadas que utilizo son narrativas, no les diré a yo, pero um, la idea una mica es que uh, a través de las narrativas las personas se posicionan uh, eh, y pueden puedan ver cómo entienden la seva posición respecto a inglés y la trayectoria de movilidad. Uh, aquest és el perfil uh, típic dels espanyols, és a dir, és un grup d'edat de, que té una tasa de, de desocupació de, uh, en un moment dada de fer aquest estudi, era gairebé el 50% de, de, de persones d'aquesta edat. Hi ha dades, no, no tinc temps d'aportar les dades dels diaris d'aquí, però bueno, això és un, un trast de, del Guardian uh, i com també es percep el uh, que està passant aquí a aquest país amb aquests joves. Uh, les característiques típiques dels joves és un grup d'edat entre 25 i 39 anys en posició d'un títol universitari, uh -huh. antecedents d'ocupació precari, origen de tota Espanya i típicament aprofiten les xarxes d'espanyols a Londres. Um, Uh, y entonces, bueno, ahora miraremos las dadas, pero básicamente la historia, las ideas que, que voy a comunicar es que... molta la, la trajectòria que presentaré és gent que van a Londres per aprendre anglès. És la motivació principal que ha sortit en les entrevistes. Però quan arriben allà tenen diners per anar a una escola d'anglès durant tres mesos, una cosa així, i després no, no poden seguir perquè han de posar-se a treballar en una feina de, de rentaplats o de cambrer o de feines que no tenen res a veure amb uh, la seva formació i el que fan. I doncs um, aquestes decisions, que són decisions vitals en una edat que uh, abans era l'edat que la gent més o menys s'establia, feia família i això, però donat la crisi la gent no tenen l'oportunitat de fer la vida com, com fa la generació del, de, dels seus parents, no?, i doncs el que passa amb aquesta gent és es posen a treballar, viuen en una casa amb sis o vuit espanyols i parlen castellà o català tot el dia i acaben sense, um, acaben sense aprendre anglès. Um, I um, no vol dir que no ha sigut un èxit aquesta decisió, però ha sigut una inversió de temps, diners, uh, per, um, per intentar millorar les seves possibilitats de feina quan, en el fons, quan tornin a Espanya no, encara no hi ha feina per a ells. I doncs aquesta idea de que l anglès és un, un valor afegit, no és necessàriament cert quan un context econòmic de crisi no deixa entrar. I doncs és una mica un plantejament d'aquesta idea que sempre parlem, de que les llengües és un valor afegit. I ara estem complementant en la següent presentació sobre em, empreses de casa talents que demanen l'anglès per tenir la entrevista. Has de saber anglès, però moltes vegades quan tens la feina apenes Uh, utilitzes l'anglès. I doncs, um, com tinc cinc minuts, vull presentar les conclusions i després tornaré a les dades una mica perquè podeu veure una mica. A veure, el que acaba aquests, uh, aquestes persones és acaben agafant, treballant de rentaplats i agafant classes d'anglès gratis i van als centres on van els immigrants que no tenen un nivell d'alfabetització, és a dir, que no saben escriure o no saben llegir. Aquest és un dels centres que està justament en Portobello Road, en la zona anglesa de, de Londres, i, i tenen anglès gratis, però al mateix temps estan sent posicionats només per la seva feina de cambrer, sinó també per anar a aquests centres com un grup amb una posició social més baix del que tenien aquí i del país on venien. I doncs això és la qüestió de, de amb aquestes decisions que ho fas quan tens 30 anys, doncs realment eh, mm, uh, és rebaixar-se socialment. Clar, molta gent no són conscients de com són ubicats no? Uh, per part de la societat. Uh, i les conclusions són que encara que els joves procedien d'un entorn de classe mitjà i tenen un alt nivell de formació, prenen decisions vitals que els situen a un nivell social més baix, com rentadors de plats, i, um, i en, en institucions dissenyades per uh, immigrants sense alfabetització en una escola on el professorat té aquesta informació. Els joves comparteixen la idea, no sempre real, ja que la situació d'atur en aquest grup de dades encara alt i precària que el coneixement de l'anglès els garantirà una feina quan tornin a Espanya. I després, en molts casos, els joves no aconsegueixen aprendre anglès, però sí adquereixen capital simbòlic que aporta l'experiència d'haver viatjat a Londres i haver conegut el món fora del país. I després, qüestionar el valor del coneixement del inglés, no de l'anglès, com estem veient, no és tan valuós. És una mena de mecanisme de gatekeeping, que don accés a entrevistes de treball, però uh, garanteix, no garanteix, perdona, una feina ni tampoc reflecteix la utilització real de l'anglès en el món laboral uh, de serveis al nostre país i um, sento que no he pogut mostrar uh, les entrevistes i les dades, però bueno, altra, una altra ocasió, eh? Moltes gràcies. Disculpeu que hem començat que no he presentat la Melissa Moyer, per sort la coneix pràcticament tothom. No? Sí, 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 sí. No, no, ja volia cridar a la, a la Gemma, Gemma, uh, i després farem la part de... Ah, vols dir que ni tan sols... La des... Ok, Endavant, doncs la Gema Rubio Carbonero, que ens presenta el seu, la, la, recerca que ha iniciat sobre caça talents i el paper de la llengua anglesa en els processos de selecció de personal. Endavant. Gràcies. Doncs, bueno, jo començaré amb una disculpa perquè el meu català no és gaire bo. Doncs, bueno, faré el que pugui per fer-me entendre, però, bueno, dit això. Eh, la, la, la recerca que vull presentar avui eh, és una recerca que està començant ara, eh, hem començat fa dos mesos, una cosa així, i bueno, estem començant. El que vull presentar una mica és el que volem fer i com volem fer-ho, i bueno, tot el feedback que voleu eh, donar-nos eh, serà, serà molt útil en aquest sentit. Eh, presentaré una mica ràpidament qual és el marc contextual de l'estudi, els plantejaments eh, que, o els objectius que volem eh, aconseguir. Eh, després parlaré una mica del marc teòric, de la rellevància, de la metodologia i eh, faré unes breus notes sobre les primeres observacions que hem, hem fet en, en, una de les empreses que, que estem començant eh, a treballar. Doncs, eh, aquest, projecte, com, aquest projecte, com ho he dit, eh, està començant ara, pertany a un estudi, a un projecte més gran, eh, dirigit per Joan Pujolà, eh, les, les mudes lingüístiques, una aproximació etnogràfica als nous parlants a Europa, eh, finançat pel Ministeri d'Economia de i Competitivitat. I dins d'aquest projecte més gran, nosaltres estem portant a terme un subprojecte en el que volem eh, veure una mica quines són les pràctiques lingüístiques i multilingües en la selecció de personal. En aquest sentit, eh, volem entendre Eh, els nous parlants al context de treball. És a dir, com les persones que són reclutades o que se reclutaran incorporen noves pràctiques lingüístiques relacionades amb les seves responsabilitats laborals. Eh, per exemple, us poso un exemple, als, als, als call centers, eh, les persones que són reclutades han d'incorporar una sèrie de competències comunicatives per aconseguir els seus objectius comunicatius eh, ja sigui persuadir, per exemple, a un client perquè no deixi l'empresa, o ja sigui gestionar cobraments, o ja sigui gestionar les seves queixes, en aquest sentit, és, és un sentit molt ampli. No, no només volem veure com l'anglès, que és l'objectiu la, és la, la és el, el, el fonamental, no? l'anglès, el català i altres llengües són avaluades i com eh, aquests eh, nous parlants eh, fan, fan servir aquestes... Eh, aquestes competències comunicatives per, per utilitzar aquesta llengua. No només això, però, això, però, però també, jo, jo també parlo una mica en anglès, però també eh, eh, com, com eh, incorporen noves pràctiques lingüístiques en sentit global, no només en una llengua en particular, sinó en sentit global competències de tipus comunicatiu. És clar el que vull dir? Sí? D'acord. <laughs> vale. Doncs, partim de la base de que cada vegada més empreses porten a terme el reclutament de persones clau en l'ajuda confidencial d'experts en precisament per estalviar el cost de tenir un departament de recursos humans, que normalment és més car tenir una empresa o un departament que s'ocupi d'aquests aquest, eh, temes. També eh, partim de la base de que les casatalents no només són intermediaris, en el procés de selecció de personal, sinó que també són agents actius que influeixen i donen forma al mercat laboral en sentit global. Per tant, estudiar els casatalents es permet d'alguna manera entendre com és el mercat laboral que avui sembla dominat per el sector dels serveis. No obstant això, hem de tenir en compte que els casatalents treballen només normalment amb determinats perfils, només cobreixen determinats sectors no, administratius, executius, industrials, però no cobreixen tots, tots els sectors de l'economia. I això és un dels de les, de los objectius que tenim també en aquest, en aquest estudi, veure quins són eh, els, els perfils que es requereixen, precisament això. No? Volem entendre quin és el paper de les empreses de casa talents en el mercat laboral quins són els clients d'aquestes empreses, en quins sectors, quins sectors eh, contracten aquestes eh, empreses de casa talents i per què i quins són els tipus de feines que estan disponibles. No? Perquè he dit, hi ha alguns sectors que sí que tracten aquestes, eh, alguns sectors que sí que estan coberts per, a, per a aquestes per a aquests, eh, eh, empreses de casa talents i en altres que, que no. També volem entendre les noves pràctiques lingüístiques que han d'adoptar els treballadors en l'ocupació d'una nova feina, entendre els processos de comodificació de la llengua en el reclutament laboral i el valor afegit del català i de l'anglès en, en aquest context. També volem entendre el que ja ha mencionat eh, Melissa, el, els criteris de gatekeeping, és a dir, eh, una de les, de les nostres hipòtesis que ja, ja estem comprovat és que l'anglès eh, és, un, és un primer porter, es diu així, és un primer porter en gatekeeping és un primer com? Sí, filtra, filtra. filtra. un primer filtre, un primer filtre eh, per a seleccionar el personal perquè hi ha moltes empreses que requereixen com a obligatori el coneixement de l'anglès però, i si les persones no, no tenen aquest, aquest coneixement, que no està especificat, és nivell alt d'anglès, no, no, no diuen realment què, què vol dir això de nivell alt d'anglès, és nivell alt d'anglès i si les persones no compleixen aquest requisit, no, ni tan sols tenen l'oportunitat d'anar de, de a l'entrevista, no? de, de ser avaluats. Doncs, en aquest sentit, eh, l'anglès funciona, diguéssim, com, com un primer gatekeeping. Nos doncs volem entendre quin, quin, quins són els criteris per avaluar això i com són valorades les, les aptitudes dels candidats a l'hora d'oferir una feina. I, finalment, eh, el que ja hem mencionat, no? entendre per què l'agència de l'anglès no correspon a les necessitats reals de l'empresa, perquè moltes vegades ja hem vist en nostres primeres observacions i les... Eh, les, els nostres informants ens han, ens han dit que, que moltes vegades l'anglès és requerit, però després els, els candidats que són seleccionats no fan servir aquesta llengua en la seva feina de manera eh, rutinària, diguéssim. Doncs, oh, el... Oh, well. sí. Vaig vale, bé? perfecte. El, el marc... Eh... El marc teòric en el, que, el, en el qual eh, se marca aquest, aquest estudi és alguna de les coses que ja ha mencionat Josep, eh, el Josep del tema, bueno, partint de la base de que la nova economia actual està sobretot basada en el coneixement i els serveis i en aquest context el llenguatge és cada vegada, més, cada vegada més considerat com un producte, un servei en si mateix, com una mercandia amb un valor particular afegit i com un mecanisme que empodera els, els treballadors. En particular, l'anglès es veu com crucial per accedir a feines que estan millor pagades. Ja, ja et perseguiré, Tranquil. Cada vegada que et mous. Sí, sí, sí. Que... Eh, doncs, eh, la rellevància d'aquest estudi. Bueno, hi ha bastant recerca sobre quin és el paper dels casatalents en del global en el, dins del mercat laboral, com condicionen aquest mercat laboral i com donen forma a aquest mercat laboral, com fan servir les xarxes socials i com creen ells mateixos xarxes socials privilegiades de persones amb accés a la feina. També hi ha bastant recerca sobre qüestions de gènere relatives a la cerca i la selecció d'executius, la importància del cos i de l'aparència i l'aparença dels processos de selecció, però no hi ha investigació consistent, diguéssim, sobre el paper de la llengua en els processos de selecció. I ahir és on nosaltres Gràcies. Ahí és no nosaltres. Que després t'ho ensenyaré algú. Vale. Eh, volem fer una, una contribució en aquest sentit. Bé, la metodologia. Eh, es tracta d'un estudi etnogràfic que suposa un treball de camp i d'observació per un període de 6 a 12 mesos, més o menys, i seleccionarem tres tipus d'empreses per fer aquest eh, estudi etnogràfic. La primera seria un cas de talents nacional, a nivell nacional, que, que treballa amb empreses nacionals, fonamentalment, i que contracta persones per a empreses nacionals. Després, un cas de talent multinacional, que tingui eh, seus en altres, en altres països, que contracten a gent també que venen de fora per, per, per treballar eh, a nivell nacional, i una empresa multinacional que contracta els seus empleats. La idea és tenir una mica un panorama ampli, de, de una visió més àmplia de, és, de quina és la situació i si hi ha, si hi ha o, o no diferències eh, dependent dels diferents tipus d'empreses de, de i de perfils. Bé, les dades enogràfiques que, que, que tractarem, d'una part, observacions, és aquesta és la, la fonamental, Després farem entrevistes amb, amb persones involucrades en els processos de selecció i amb persones que sol·liciten feina. Seria ideal per, per, per fer una mica de seguiment i entendre el que, el que hem dit. No? Si després, una vegada que una són contratades, fan servir o no fan servir aquesta, aquestes llengües que se n'han requerit en el procés de selecció. Els criteris, quins són els criteris per determinar la competència lingüística i les formes d'avaluar aquesta competència lingüística documents que tinguin a veure amb les descripcions de les ofertes de feina, els requeriments legals, els currículums i eh, seguiment dels candidats que han aconseguit la feina a través de l'empresa Casa Talents. Aquestes són, serien les, totes les fonts que voldríem eh, eh, cobrir en, en, en aquest estudi. Bé, què hem observat? Eh, com diu, hem començat eh, Fa dos mesos i, i bueno, no, no, no tenim gaire dades, però bueno, ja hem observat algunes coses, algunes hipòtesis que ja han sortit en la presentació i en les, en les coses que ha dit Melissa. Uh, la primera cosa és que la competència en anglès és requerida com a necessària en moltes feines i aquesta competència funciona com un primer porter o filtre, com un primer gatekeeping, com ja he mencionat. Després, una altra observació és que la competència en anglès és normalment avaluada de manera no formal ni reglada. És a dir, normalment la persona que fa l'entrevista parla anglès millor o, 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 pitjor, no, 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 no saben gaire bé quin és el nivell de la persona que avalua, i que, més o menys, eh, si li sona o no li sona bé, més o menys avalua d'aquesta aquest, manera eh, l'anglès de l'altra persona, de persona que està entrevistat. Doncs no hi ha el que hem vist fins ara, una manera formal, reglada, d'avaluar eh, les competències lingüístiques. I, tot i que, el que ja hem mencionat, tot i que l'anglès es presenta com un requisit necessari, després les persones contractades normalment no fan servir aquesta llengua de manera regular a la feina. I ja està aquí. Oh, molt bé. <laughs> Que, que estem sobrat un minut i mig. No.